Hola, pares i mares. Germans i germanes. Avis i àvies. Tiet i tietet. Ja s'acaba el curs. Arriba la calor. I la segona mostra de música. Els nens i nenes d'educació infantil Estem molt contents de tornar a estar aquí i poder ensenyar-vos un altre any. Tot el que hem après al llarg del curs a la classe de l'objectiu de l'A és que cada nen sigui capaç d'experimentar i viure la música de manera lliure, amb el cos i amb el cor. Caria, Rere, tia, aprenguin a expressar-se millor a través de la música i que aprenguin a sentir-la.
El senyor Déu s'acaba d'aixecar, diu que la seva veu és espectacular. El senyor no pensa discutir, diu que la seva veu s'enlaira fins al cim. Jo sóc el Déu, Jo sóc la cup, jo sóc el Déu. i jo la cup. El senyor Déu diu que la seva veu s'enfonsaven dins com les arrels d'un pi. El senyor comença a estampar, diu que la seva veu sembla un ocell cantant. Jo sóc el Déu, Jo sóc la cup, jo sóc el Déu. i jo la cup. El senyor Déu rugeix com un lleó, diu que la seva veu ressona en tot el bosc.
1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Adéu, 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 dic adéu, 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 dic adéu. I aquí s'acaba la segona mostra de música. Estem molt feliços d'haver-vos pogut ensenyar alguna de les coses que hem treballat al llarg del curs. Esperem que us hagi agradat. Adeu!